Al seu país d'origen, l'Afganistan, la Nàdia va sobreviure al drama de la guerra i a una etapa dura i molt intensa que va canviar amb una nova vida a Catalunya. Amb ella ens acostarem a la cultura d'un país força desconegut a Europa, marcat per l'aïllament geogràfic, ple de grans serralades i muntanyes. Tot així està envoltant. El meu país té 6 fronteres. I no ens us oposeu en el cor. És el nostre cor. I és el nostre mapa del meu país, està en el nostre cor.